Si ens allunyem de les nostres ciutats i busquem llocs ben foscos, no podem deixar de meravellar-nos de la Via Làctea, del moviment de les estrelles, de la negror del cel, un cel obscur que ens ha acompanyat durant milers i milions d'anys durant la nostra evolució biològica. Un cel que ha forjat les nostres mitologies, els nostres mites, els nostres refranys, un cel que ens ha permès retrobar-nos en la natura nocturna, un cel que ha permès l'avanç de la ciència, l'astronomia. Galileu Galilei, Kepler, Tycho Brahe no hagueren pogut fer res sense aquest tipus de cel. Tanmateix, si anem a les nostres ciutats, veiem que aquest cel ha desaparegut. Ja les estrelles, la Via Làctea, són records del passat. Aquesta contaminació ambiental, definida com la emissió de flux lluminós de fonts artificials nocturnes en intensitats, direccions o rangs espectrals, és a dir, en colors, són innecessaris per la realització de les activitats previstes en la zona en què s'han instal·lat els llums. Aquesta contaminació, aquest excés de llums, no ens permet veure el cel, com hem dit, però a més té uns efectes sobre la biosfera, sobre la salut humana, sobre l'economia. Sobre l'economia, per exemple, es calcula que el 30% de la llum que emetem va directament al cel i per tant és totalment innecessària. Moltes vegades aquesta llum està creada o produïda per fonts fòssils, per tant, també contribueix al canvi climàtic. Si parlem de les fonts, dels efectes sobre la biosfera i sobre la salut humana, d'això en parlem una mica més endavant. Abans de parlar dels efectes, caldria parlar de la física que hi ha darrere la contaminació lumínica, és a dir, com es produeix, per què el cel es brilla quan emetem llum cap al cel. Podríem pensar que la llum s'escapa cap a l'espai i no passa res, i tindríem un planeta brillant. Tanmateix, tenim la sort, i en aquest cas la desgràcia, que tenim una atmosfera. La llum del sol, que té tots els colors, és una llum blanca, resulta que l'atmosfera dispersa els distints colors de la llum de distinta manera. La llum més dispersada de tots els colors de la llum del sol és el blau. En arribar la llum del sol a les parts altes de l'atmosfera, el color blau és dispersat pràcticament tot, fent, per exemple, que el color del cel siga blau. Altres colors són dispersats de manera diferent, fins al color roig, que no és pràcticament dispersat. Això tindrà conseqüències després per a la contaminació lumínica, perquè aquesta llei, que s'anomena llei de Rayleigh, també actua sobre qualsevol tipus de llum, no sobre la llum blanca del sol. Efectivament, un pot pensar que la contaminació lumínica, que és la llum emesa per la nit de fonts nocturnes artificials, només és un efecte local. És a dir, un ajuntament, un particular pot pensar, si agafem i tapem la llum, li posem una pantalla per dalt, no emetrem llum cap al cel i aleshores tindrem i recuperarem el cel estrellat. Molta gent pensa que és un efecte local. Si cada ajuntament fes això, potser s'arreglarà. Tanmateix, no és així. Un company va pujar fa uns anys al Pic del Buitre, en la Serra Javalambre, i va observar totes les ciutats que es veuen a gran distància. Evidentment, el Pic de Javalambre, que està a uns 100 quilòmetres de València, d'allí arriben llums principalment de la ciutat de València, però també d'altres ciutats més llunyanes, com poden ser Barcelona, Madrid, que es troben ja a més de 300 quilòmetres. És a dir, la contaminació lumínica no és un efecte local, sinó global. I això, per què és? Perquè normalment les làmpades no estan ben dissenyades. Si agafem un exemple clar com les làmpades de bola d'aquest tipus, que per sort estan prohibides des de l'any 2009, veiem clarament que el 50% del flux emès per aquest tipus de làmpades va al cel. És a dir, de cada tipus de làmpada de bola estem pagant la meitat i la llancem al fem. Devem ser rics. Tanmateix, aquest no és l'únic perjudici d'aquest tipus de làmpada, sinó que molta llum s'emet en direcció horitzontal.
Aquest flux horitzontal enlluernant és el que molesta quan anem per la carretera en un cotxe o quan vianants per carrer. I aquesta és llum molt contaminant a gran distància. És la que afecta espais naturals, encara que no tinguin llums dins, i poden arribar a centenars de quilòmetres. Tanmateix, en aquest tipus de llum només serà profitable més o menys un 30%. Les llums modernes tenen una protecció, no emeten llum cap al cel, això és evident. Tanmateix, si estan una mica inclinades, el flux horitzontal enlluernant continua existint i, per tant, continua contaminant a gran distància. L'evolució del tipus de llum al llarg del temps ha sigut constant. Els últims 50 anys hem viscut en un món, en uns carrers, unes ciutats il·luminades en un llum de tipus groc, una llum de color groc. Aquestes llums grogues estaven produïdes per unes làmpades anomenades de sodi d'alta pressió. Hem viscut amb elles de manera còmoda per a recordar i explicar quin tipus de llum tenien, i encara tenim en gran part de les ciutats, hauríem de parlar del seu espectre. L'espectre d'una llum és més o menys, ho podríem explicar com la contribució de cada color a la llum global de la làmpara. És a dir, com veiem en la diapositiva, les làmpades de sodi, que la diapositiva, la gràfica és la de dalt, la superior, les làmpades de sodi d'alta pressió estan picades en el groc, és a dir, tenen el màxim d'emissió en la zona del groc, tenen també molta emissió en la zona del roig, i veieu que en la zona del blau no té pràcticament emissió, no s'emet pràcticament res. Tanmateix, com s'observa en la figura de l'esquerra, a poc els carrers van canviant a un altre tipus d'il·luminació, no tan càlida, sinó més blanca. El blanc, com he dit parlant del sol, té tots els colors dels arcs de Sant Martí, des del roig fins al blau. Aquest tipus d'il·luminació s'anomena LED, tecnologia LED. La tecnologia LED té el seu espectre molt diferent al sodi d'alta pressió. Com veiem en la gràfica, en la part inferior, els LEDs estan picats en el groc, però també tenen un altre pic important en el blau. Aquest pic en el blau és molt diferent del sodi que teníem abans. Per què és tan important parlar del blau? Si recordem abans que he parlat del cel blau que tenim en la Terra, el blau és el color que més dispersa per la llei de Rayleigh. I per tant, qualsevol làmpara de color blanca va ser molt més contaminant perquè va emetre molta més llum, va dispersar molta més llum que una llum de color groga que no té pràcticament emissió en el blau. I com continuaré explicant, el color blau és el color més contaminant respecte a la biosfera i respecte a la salut humana. Si parlem de l'afecció de les llums blanques molt contaminants amb un gran component blau, els animals més afectats són els insectes. Els insectes nocturns, que són la majoria, utilitzen les llums celestes per viatjar, per navegar, les estrelles, la lluna. Tanmateix, si veuen una làmpara, sobretot si és blanca amb molta emissió en el blau, ells no saben distingir, els insectes, si allò és la lluna o és una làmpara. L'evolució biològica no ha avançat tant per fer-los distingir els dos conceptes. Per tant, són atrets sense remei cap a la làmpara i comença a girar al voltant d'ells, pensant que estan seguint la lluna, i són esgotats, moren esgotats, cremats o depredats per algun ratpenat que no té por a les llums. L'imatge que veiem és un cas paradigmàtic pres des de Bolívia amb una llum, molta emissió en el blau, que és una llum de mercuri, on cada nit es recollien 2 quilos d'insectes. Potser penseu que els insectes no són massa importants, que molesten molt, però els insectes són una espècie de plàncton dels animals terrestres. Són la base de la cadena tròfica. Si no hi ha insectes,
i les làmpades el que fan és traure gran massa d'animals cap a fora, de les zones on haurien d'estar, molts animals van a patir la falta d'aquests insectes. I com afecta la contaminació lumínica a la salut humana? La vida a la Terra ha seguit una alternança dia i nit. Això ha passat des de fa milers de milions d'anys. I com sap el cos si és de dia o és de nit? Però això ho fa a través de la presència, la detecció de la presència de llum blava en l'ambient. De dia, els nostres ulls reben informació de la llum solar, del blau del cel, i, per tant, el cos, el cervell, sap que és de dia. Tanmateix, per la nit, la falta de llum blava arriba la informació a la base del cervell, al nucli supraquiasmàtic, i aleshores s'engega una sèrie d'emissions d'una hormona anomenada melatonina que fa que puguem dormir, regula el cicle de la temperatura corporal, la força muscular, ajusta el sistema immunològic, etc. Tanmateix, la presència de llum blava en l'ambient durant la nit pot enganyar el nucli supraquiasmàtic i en lloc d'enviar el senyal perquè es produïsca melatonina, no n'envia. Aleshores fa que el nostre cos estiga actiu per la nit, amb, per tant, problemes d'insomni, problemes metabòlics i fins i tot alguns estudis ja apunten a algunes relacions amb uns tipus de càncer, de pròstata en homes i de mama en dones. Aquesta disrupció circadiana, que és molt semblant a un jet lag diurno, també es pot produir en casa. Si anem a dormir mirant dispositius electrònics, tauletes o telèfons mòbils, també tenim el mateix problema, l'absorció de detecció de llum blava durant la nit, amb problemes d'emissió de melatonina. Per tant, hem de ser molt curosos en el que observem per la nit. Això tindrà efectes, evidentment, en les ciutats. Si les ciutats han canviat el seu il·luminament de llum de sodi d'alta pressió a llums de LEDs molt blancs, evidentment la població va estar segurament afectada. Però és possible viure amb LEDs. Evidentment sabem que la tecnologia LED està per a implantar-se, però podem implantar LEDs que no tinguen blau. Això és el que s'està fent en moltes ciutats valencianes i d'arreu del món, i sobretot en ciutats que estan en zones de reserva natural de cel fosc, el que s'anomenen les reserves Starlight. En Aras de los Olmos, on tenim l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València, s'acaben d'implantar tot el poble amb LEDs tipus PC Ambre, que, com es veu a la diapositiva, no tenen pràcticament emissió en el blau. Què podem fer nosaltres per a tindre un cel més saludable? Una vegada sabem les causes i els efectes de la contaminació lumínica, també podem evitar-la molt fàcilment. No hem de posar llums que tinguen emissió cap al cel, ni cartells il·luminats des de baix, ni posar llums que ens il·luminen les cases i les vivendes. Solament d'aquesta manera podrem recuperar el cel dels nostres antics, recuperar les mitologies, recuperar la bellesa del cel i donarem als nostres descendents un medi ambient nocturn millor del que ens donaren.